Després de 5 mesos d'obres, la promotora Bogaris ha lliurat aquest dimarts 3 de novembre les claus del sector PMUR3 a l'alcaldessa Noemí Trucharte. D'aquesta manera es tanca l'obra d'urbanització de la unitat d'actuació del barri Bonavista, un sector de prop de 36.000 metres quadrats, dels quals 15.000 són zones verdes i espais de lleure a l'entorn del turó de Puigdendela i més de 6.600 metres quadrats es dedicaran al comerç. El projecte es va iniciar el 27 de maig i ha inclòs la urbanització de 3 carrers perimetrals per donar servei a les noves parcel·les del sector i la construcció d'un nou espai públic amb zones d'esbarjo, amb pista de futbol i bàsquet, boli i sorra, parc infantil amb terra de cautxú i espais de descans. El sector està tancat perimetralment i s'hi podrà accedir per 4 portes diferents. De moment, però, no se'n pot fer ús perquè queden pendents alguns treballs d'electricitat i de manteniment. L'Ajuntament anunciarà en els pròxims dies la data d'obertura de l'espai. El nou espai ha integrat una part del bosquet, on s'hi han instal·lat 4 màquines per fer pràctica esportiva. El nou espai ha tingut en compte l'accessibilitat, així com la mobilitat i la seguretat dels usuaris i els elements d'eficiència energètica. L'alcaldessa Noemí Trucharte assegura que aquesta obra ha suposat una millora indiscutible d'una de les entrades a Vilanova del Camí i, alhora, un benefici per al municipi, però especialment per al veïnat de Bonavista, que ara podrà gaudir d'un espai de lleure i de descans sense sortir del barri. El desenvolupament d'aquest sector, ha dit Noemí Trucharte, és una oportunitat única per a la dinamització econòmica i per a la creació d'ocupació. Trucharte està convençuda que aquest projecte és bo per Vilanova del Camí i que generarà activitat comercial que repercutirà positivament en tot el municipi. L'acte de signatura de finalització de l'obra i el lliurament de les claus ha comptat amb la presència de l'alcaldessa Noemí Trucharte, del regidor d'Urbanisme, Francisco José Saucedo, i del de Promoció Econòmica, Jordi Barón. També hi ha participat Álvaro Romero, en representació de l'empresa promotora, Bogaris, els facultatius de l'obra, Albert Albareda, de Gap Associates, i Joan Palà, d'Albareda Enginyeria, i Ferran Roig, representant l'empresa constructora Obres i Serveis Roig S.A.